Sí, evidentment, estem en un bon moment a la Lliga, vam fer un molt bon partit contra València, tenim ganes de seguir aquesta ratxa, de seguir fent bé les coses. Sí que és veritat que el partit d'Unix doncs, no ens va acabar de sortir com nosaltres volíem, però prepararem molt bé aquest partit i amb moltes ganes de guanyar doncs, perquè serà un pas important de cara a la temporada. Això és el que et volia dir, quina digestió fa l'equip d'un partit que ha quedat pel mig, no? Diumenge va haver boníssimes sensacions, però dimecres, evidentment, no va ser el mateix. Sí, crec que l'Unix va fer un gran partit, nosaltres doncs, no vam estar al nivell que volíem, però al final en 2 dies tornem a jugar, és important fer un reset, oblidar el partit que vam fer a Unix i preparar bé aquest. Sabem que és un partit molt important, com he dit, per la temporada, per ficar-nos amb els de dalt i crec que és important fer un gran partit dissabte. No sé si és un joc d'estils, Oriol, si es pot parlar d'un Burgos que juga molt alegre i un Morabanc que intentarà que no es pugui jugar tan alegre, com ho veus? Bueno, nosaltres intentarem fer el nostre joc, intentarem fer una defensa agressiva, que no juguin fàcil i això jo crec que ens permetrà estar en el marcador tota l'estona i és el que nosaltres volem, arribar al final sempre amb opcions i després doncs, lluitar al màxim per a guanyar el partit. Bueno, és un equip que està molt a dalt, no? Que està a dalt de la classificació per algun motiu, no? Campió de la Intercontinental, a la Copa del Rei doncs, va tenir opcions de guanyar contra Tenerife, és un equip bueno, que està treballat per estar a dalt, no? Per estar a dalt de la classificació i segur que serà un partit complicadíssim. Com ens pots escriure el partit? Ja sabem que és complicat com a titular, però què esperes que passi a la pista i que ens pugui anar bé? Bueno, és un equip que té un gran potencial ofensiu, té moltes armes, és un equip que si el deixes jugar fàcil, doncs, bueno, són capaços de ficar 90 punts còmodament i llavors doncs, està clar que nosaltres hem d'intentar evitar que això passi, no? I és un partit que hem d'intentar impulsar la nostra defensa, que ara que serà segur que complicat. Abans hi deia, Oriol, no sé si és un joc d'estil, també, un Burgos que juga amb molta alegria, a vegades no tan preocupat de defensar i un Morabanc que ha destacat aquesta temporada per ser un molt bon equip defensiu. Sí, nosaltres no evitem i no ho volem i a nosaltres ens agrada córrer, ens agrada jugar amb ritme, però està clar que també una de les nostres armes és el nivell defensiu, no? Jo crec que tothom està molt involucrat en aquest aspecte i crec que, bueno, que com tu has dit, no? Ells almenys tenen la seva major virtut és l'atac, no? La nostra doncs, està una mica més compensada encara que es decanta una mica cap a la defensa. Llavors, bueno, podem veure, jo crec, un bon partit i esperem que aquestes armes doncs, siguin beneficioses per nosaltres. A veure, jo no sé si tu creus en aquestes coses, però Burgos, que m'imagino que tu el portes tants anys al club com per tenir-ho present, però és com una pista maleïda al club. A veure si ja cau aquesta maledicció, no?, estadísticament. Sí. A veure, aquest any també Mali, que també és bueno, maliciós, no? Que és aquest any del Covid, doncs ens permetrà jugar un camp que no serà com anys enrere, no? Aquest camp és una pena, no? Però estaria molt bonic jugar-lo en públic. Aquesta pot ser una petita avantatge, encara que sempre jugar a casa és beneficiós, està clar que per ells aquest any, doncs, bueno, el fet de no tenir públic, doncs això també es perjudica una mica, encara que no el demostren amb els resultats. Molt bé, i l'última cosa que et vull dir, els dos darrers partits, Paco, han estat molt diferents. El de València va ser sensacional i el de dimecres va ser molt, molt complicat, no? Realment van ser molt inferiors als russos. Com a entrenador, quina anàlisi en fas? Bueno, molt fàcil. Juguem a casa contra un equip d'Eurolliga que ens juguem molt, imposem el nostre ritme i la nostra intensitat defensiva i el nostre físic. I després juguen contra un equip que vol quedar primer a tota costa, com és el Kazan, un equip fet per guanyar l'Eurocup i que imposen el seu físic i el seu poderiu físic, no? Llavors crec que no van saber estar al seu nivell. Jo crec que el Kazan és un dels favorits per guanyar l'Eurocup i bueno, està barallant-se amb l'altre jugador, un equip de l'altre costat, que és la Virtus, per tenir camp a favor, no? Llavors van a sortir per totes, no? I demostra que fins a l'últim segon van estar apretant perquè volien agafar la màxima avantatge possible pel tema de l'averatge amb la Virtus, no? O sigui que, bueno, la qüestió és que no van saber estar al seu nivell.